Bona nit. Avui parlarem d'una nova promesa incomplerta de l'estat espanyol, en aquest cas en boca del ministre d'Economia, Luis de Guindos. La promesa que va fer a Foment del Treball de crear i destinar més diners per crear ocupació a Catalunya. El govern espanyol deu estar convençut que els catalans ens ho empassem tot. L'11 d'abril de 2012, el ministre Luis de Guindos es va comprometre davant l'organització Foment del Treball i en presència del conseller d'Economia de la Generalitat, Andreu Mas Collell, a garantir que el crèdit tornaria a fluir a les empreses. De Guindos va assegurar que el govern espanyol anunciaria en breu mesures per facilitar el finançament, sobretot el finançament adreçat a emprenedors. Això ho prometia, com dèiem, Luis de Guindos als catalans l'abril de 2012. Quina és la realitat? Els recursos destinats a polítiques d'ocupació a Catalunya han disminuït des de 2011 fins ara un extraordinari 60%. L'Estat ens va atorgar en aquest concepte 443 milions d'euros el 2011 i el 2014 la xifra tot just arriba a 176 milions. El conseller d'Empresa i Ocupació, Felip Puig, ha denunciat que el govern central castiga absurdament Catalunya i ha qualificat el tarannà del govern espanyol de poc col·laborador i poc transparent. Mentre els nostres recursos depenguin del govern central, estarem a expenses de criteris arbitraris en l'assignació de recursos o, el que és el mateix, estarem exposats a noves retallades. Temps al temps. Com deia l'escriptora anglesa Agatha Christie, pel que fa a les grans sumes, el més recomanable és no confiar en ningú. Bona nit.